En el marc del projecte Bossa d'aquí i de la mà de la Fundació Catalana de l'Esplai, Vilanova de Sau ha acollit una formació per als treballadors i treballadores de Fundesplai per apropar els productes de quilòmetre zero a les taules de les escoles, cases de colònies i residències. L'objectiu de Fundesplai és reduir les emissions en el transport d'aliments i és per això que ha ideat uns menús amb productes de proximitat i amb una mínima petjada de carboni. A Can Mateu ens trobem 300 treballadors i treballadores de Fundesplai repensant els objectius estratègics del 2023. I entre els reptes principals hi ha el tema de l'alimentació saludable i sostenible. No només perquè estem fent una proposta educativa anomenada Menjar canvia el món, sinó perquè també estem transformant doncs, totes les accions educatives i fins i tot de servir menjar a les escoles, a les cases de colònies, etc., per avançar cap a aquesta alimentació més saludable i sostenible. Fundesplai ha engegat la iniciativa educativa Menjar canvia el món, que vol posar de rellevància el dret a l'alimentació saludable i sostenible amb més de 300 escoles i més de 100 esplais de tot el país amb impacte per més de 100.000 infants i joves de Catalunya. Infants i joves, prenem consciència col·lectivament, però sobretot les persones joves, que la nostra alimentació, que la nostra salut i la salut del planeta són aspectes interrelacionats, interconnectats i que no podem separar. I aquest és el missatge principal que llença Menjar canvia el món, que és entendre no, aquest binomi, aquest lligam entre la salut de les persones i la salut planetària. Fundesplai ha desenvolupat estratègies i activitats de sensibilització per fer visible la necessitat d'un canvi de model de consum. Un dels punts més determinants d'aquest canvi de model és l'eliminació d'envasos de plàstic que sovint són la part més contaminant d'un aliment. Els nens i les nenes també s'han implicat en projectes basats en aprenentatge servei que consisteixen en detectar problemàtiques relacionades amb l'alimentació en el seu entorn i pensar creativament no, com podem trobar solucions conjuntes per fer-hi front. No? Per exemple, el curs passat vam llançar la campanya Al Natural i Al Natural posava l'accent en tot el que té a veure amb els residus que genera l'envasat de l'alimentació, que és un dels principals contaminants, especialment en el plàstic. Fundesplai disposa d'un equip de nutricionistes que ajuden a planificar tots els menús perquè siguin equilibrats i s'elaborin amb productes de temporada que siguin beneficiosos per als infants i joves. Els beneficis que ens trobem amb aquests canvis de menú és sobretot des del 2016 fins a l'actualitat, amb els menús que estem portant, hem vist que s'ha reduït un 42% de les emissions de CO2 que fem amb els nostres menús. En quant a salut per les persones o pels nens que puguin menjar en aquests menjadors, sí que es poden trobar doncs, menys obesitat, per exemple. Les jornades de formació van acabar amb una sorpresa per tots els participants. Des de la direcció de Fundesplai van proposar un àpat com els que podran servir als treballadors als respectius menjadors. Un menú singular amb productes de proximitat i amb un altre dels elements que són més difícils d'entrar en els menús col·lectius, el peix de llotja. Avui hem pogut concretar aquest àpat singular, val? És un àpat de peixos d'aquí, de proximitat, de la Llotja de Palamós, elaborats per un cuiner que sap com s'ha de tractar el producte perquè no perdin les seves qualitats i en definitiva amb peixos que són poc coneguts però que són d'aquí al costat i amb uns preus que et permetin posar-los en la restauració col·lectiva. Són peixos que en definitiva et fan la possibilitat de fer plats molt sabrosos, molt gustosos i que són assequibles a nivell de l'escandall de preus per poder fer la restauració de col·lectivitats. Les sorpreses encara no estaven. El cuiner escollit per fer aquest menú era Esteve García, propietari de la Jovita de Calonja, un xef format als fogons de Carles Gaig i que en va dirigir durant molts anys la cuina dels restaurants de Singapur. Van oferir cuinar per col·lectivitat, cuinar per una escola, no? I amb un preu baix i vaig dir, bueno, amb productes de proximitat, i vaig dir, bueno, agafem aquest repte, aviam si ho aconseguim, i ho hem aconseguit realment. Hem cuinat a un preu molt assequible, amb productes de Palamós,
vale? Única i exclusivament, bueno, arrossos del Delta de l'Ebre, etc. I hem fet això, un menú que consistia en bàsicament productes del mar. Hem fet un mujol de Palamós amb all i pebre, hem fet un arròs de peix i marisc amb canana i altres espècies poc valorades de peix de Palamós, i després també hem fet uns calamars a la romana, que tenien una miqueta de trampa perquè era canana a la romana. Són peixos d'aquí, de la nostra terra, del nostre mar, i són peixos que tenen poc valor econòmic, però nutricionalment són igual de dignes com el llobarro, que un cap roig, etc. Aporta tots els nutrients que necessiten a l'escola amb un preu baix. Veient els plats que van sortir de la cuina, costa de creure que aquest menú pugui costar menys d'un euro i mig per comensal. Una forma ideal de portar productes de proximitat i de qualitat a les escoles, esplais i residències.